vegada més coses aquí amb vosaltres i després que se pugui estendre a tota Menorca. I aquesta és la primera xerrada que organitzam, a mes de juliol farem una altra, ja l'anunciarem i anarem fent cosetes i si anem acreditant restaurants intentarem també fer que participin un poc amb nosaltres. Bé, la Núria viu a Andorra, ha vingut amb en Tomàs i Sergio aquí darrere. Tal vegada vulgui participar en Tomàs, és psicòleg i també és escriptor i segur que té coses a dir del que és la celiaquia i viure amb aquesta malaltia i aspectes socials i psicològics que puguin tenir. I ella també és divulgadora de diferents aspectes de psicologia, de benestar social i aquest tipus de coses. Així bé, gràcies per venir i endavant. A veure, m'aixeco perquè igual amb l'emoció de xerrada per allà tenen por que me'n vagi cap allà. Llavors... són fora, Sí, una mica de patir. Tinc una presentació però que és una mica per anar seguint la xerrada, si voleu us la poso cap aquí i així la veieu, però vaja, que tampoc no és el que... El Quico no ens havíem conegut personalment, no ens coneixíem per internet i del seu podcast aquest que té tan xulo del 00 Gluten i em va dir que estaven fent aquest projecte de Ferreria sense gluten i que si volia venir i encantadíssima perquè em sembla que és superimportant precisament que hi hagi llocs on puguem anar sense problemes i que un dels atractius d'un poble o d'una zona pugui ser aquesta, atraure un percentatge de turisme que és molt alt perquè no és només el celíac sinó tota la gent que va amb ells i que puguin menjar en garanties. Tenim l'exemple de Cangas que ja fa no sé si 4 o 5 anys que va començar tot això i la veritat que a vegades parles amb celíacs i et diuen cap on vas de vacances i et diuen a Cangas que ja puc menjar sense gluten, llavors que s'engeguin més projectes d'aquests em sembla superbona idea. Això de seguida li vaig dir sí, jo vaig allà a donar suport i al que sigui. Jo vaig fer aquest llibre que deia el Quico amb la Eli, que és una altra noia que també és celíaca com jo, fa 2 anys o 1 any i mig que el vam publicar ja, el que passa que va ser plena pandèmia també i no hem fet molta difusió del llibre. Per què vam fer el llibre i per què us explico el llibre? Doncs perquè té a veure amb tot això que passa a la restauració, que és el títol de la xerrada, és els mites i les realitats. Jo fa molts anys que soc celíaca i quan em van diagnosticar amb la gent com ell no se sabia el que era el gluten, no se sabia el que eren els celíacs, havies d'investigar molt, però li explicaves a la gent més o menys t'ho entenia o tal, però tots aquests anys que han passat ara ho tenim tot molt més fàcil i podem anar a qualsevol lloc a menjar, en teoria, poso cometes, podem anar a qualsevol lloc a menjar, podem anar a un supermercat que té de tot sense gluten, però són una mica, millores, però algunes només aparents, i d'això parlarem, de què és el que és realment és veritat, si podem anar a tot arreu o no podem anar a tot arreu. Abans jo ja us he posat aquí, Ferreria sense gluten, he posat una foto molt xula que he trobat de l'Ajuntament. Jo vull venir d'aquí 2 o 3 anys, o 4 o 5, i que, saps, que realment sigui un lloc sense gluten, ple de bars i ple de botigues i ple de tot, i estiguem aquí superencantats del celler. Aquesta frase, hi ha molts llocs on menjar sense gluten. L'heu sentit alguna vegada? Sí? Aviam. Doncs vaig fer una petita enquesta perquè jo conec el Lluís, que l'he conegut abans davant de la seva pastisseria, però els altres no sé si sou celíacs o sou d'un bar o sou d'un restaurant o... Ràpidament, de celíacs aquí que estigueu interessats, ella, que ha fet que sí, tot el rato, algú més? Jo soc portadora. Tu ets suportadora celíaca, que això és molt important. Allà teniu per això deia el Quico, allà teniu el consorte celíaco que pateix, consorte, mare, pare, el que sigui, que pateix no igual, sinó diferent, però també pateix molt per això. I llavors també cal tenir en compte. Per allà que sou d'algun restaurant o simplement curiositat? No, tu ets la Irene, ja m'ho han explicat, que ets la que estaves aquí des de fa molts anys tirant endavant l'associació, no? Mare celíaca, també. Celíaca i mare celíaca. No, mare... mare celíaca, tu no ho ets, el teu fill. Vale. Si he entès que havia sigut ella la diagnosticada. Quan van diagnosticar el teu fill, Vale. Això és una intolerància. T'han dit que ets... Tinc una intolerància al gluten. Però el metge què t'ha dit? Que ets intolerant? Sí. En parlarem d'això ara, de la intolerància al gluten. I per allà, mare celíac, també mare? Jo soc i tenc la dona que té problemes de gluten. Si tu també ets consorte...
Vale, i... Jo, curiosa. Molt bé. Espero que aprenguis molt i que et sigui molt Sí, interessant. saps la idea. És molt important, això. Això és Però molt això important, m'agrada. que la gent que no té... Clar, si coneixem algú amb alguna malaltia, sigui la que sigui, ja estem sensibilitzats. Llavors quan ens diuen, aquell... sí, jo, perquè el meu cosí, ja tenim certa sensibilitat, però si no coneixem ningú, no sabem de què va, és com que no ens importa, no? Les coses ens importen més si ens toquen de prop. Llavors és molt interessant que la gent cada cop més sàpiga què passa, més que res que som un 1% de la població, més el que us deia, tots els que ens envolten. La idea de la xerrada és, ara són -4, fer com una estoneta de xerrada i després fer dubtes, si en teniu, o fer una mica taula rodona, si volem comentar alguna cosa i així, ¿vale? De totes maneres, si hi ha alguna cosa que explico que no us queda clara o que no esteu d'acord, no m'agrada molt discutir, si no esteu d'acord m'ho dieu, ¿vale? I en parlem, vull dir, em podeu parar, que així ens comentem. Bé, doncs la frase que deia, hi ha molts llocs on menjar sense gluten. L'hem sentit, però realment hi ha tants llocs per menjar sense gluten? No, perquè em diuen que no. El problema entre això dels mites, i que en general es creu que ara hi ha molts llocs per menjar sense gluten, perquè tu vas a un restaurant, agafes una carta i veus simbolets, ai mira, doncs sense gluten, i a mi, suposo que a vosaltres també us ha passat, m'envien per WhatsApp amics, mira, que estem en aquesta pizzeria i diu que tu pots menjar pizza sense gluten. Jo m'emociono i després veig que no, lògicament no puc menjar pizza sense gluten, perquè després potser amb una mica de sort, a sota hi ha un disclaimer d'aquests que diu no garantim l'ausència de traces pels celíacs. Dius, home, no era que podia menjar gluten aquí. Doncs per què anem? Que no sempre el que ens venen és el que és. Doncs sí que és cert que cada cop és més fàcil menjar sense gluten a molts llocs, això podria estar d'acord, però no és cert que menjar, o sigui, això ho podem fer, però no és cert que puguem menjar sense riscos a qualsevol lloc. I això és ara més complicat el que es diu al principi que abans. Per què? Doncs per molts motius que anirem explicant, però un d'ells és la moda sense gluten. Ara hi ha molta gent que, per diferents motius, sigui perquè pensen que guanyaran salut menjant sense gluten, perquè pensen que s'aprimaran, perquè pensen que milloraran el rendiment esportiu, que comencen a fer dietes sense gluten. La veritat és que no hi ha cap estudi, i hem investigat molt fent el llibre, tots els estudis científics més nous, no hi ha cap estudi que realment demostri que menjar sense gluten, si no tens cap de les patologies associades que després comento, hagi de millorar la teva salut, ni t'aprimi, ni millori el rendiment esportiu. No hi ha res científicament que ens ho confirmi. Però el cas és que a partir d'una moda dels Estats Units va començar molta gent a fer dieta sense gluten, llavors el gremi de la restauració, hotels, bars, restaurants, es troben molt en què poden tenir una persona que menja sense gluten però no és celíaca o no té cap patologia associada al gluten. I potser demanen un plat d'espagueti sense gluten perquè així li senta millor, perquè no volen menjar gluten, però després el seu company o companya s'està menjant un pastís i proven el pastís. En la qual cosa es queden així, què està passant? No entenc res, no? Jo he fet un esforç de la meva cuina per cuinar-te sense traces, per cuinar-te sense contaminació, i després resulta que a tu t'és igual menjar que no menjar, no entenen res. Clar, i també es troben que hi ha molta gent que els demana menú sense gluten i ja no saben quan ho han de fer bé, quan no ho han de fer bé. Això és un dels problemes que tenen. Llavors, realment menjar sense riscos és més complicat, perquè t'estan dient a tot arreu que pots menjar sense gluten, però aquest segon nivell de dir, vale, realment pots menjar sense gluten però amb seguretat, que també en parlarem, sense traces, sense contaminació, no està tan clar. Això no puc dir, no és el mateix menjar sense gluten que una miqueta de gluten, és molt diferent. Les persones celíaques no poden menjar ni una miqueta de gluten. Les persones, entenc com aquest senyor que li han dit que és intolerant al gluten, que entenc que el que és sensible al gluten, ara en parlem, no hi ha tampoc cap estudi que digui que poden menjar de tant en tant gluten, tot i que diuen que, que com no és una malaltia autoimmune es pot menjar, però diguéssim, de moment, i fins que no hi hagi més estudis que ens puguin demostrar alguna cosa, és millor no menjar gens de gluten. Però els celíacs, zero. D'aquí, dels que esteu aquí, no sé si els que sou celíacs o teniu familiars, són simptomàtics o asimptomàtics. Com són? Se n'enteren quan es contaminen? Sí. Tu també? Antes no, pero ahora sí. Cada vegada més t'enteres. I tu no. Bueno, ella just es va diagnosticar, no ha tornat a tenir mai més ni res, ni símptomes que... Supos que sí, alguna vegada menja alguna cosa sense menjador, no tenen símptomes. Clar, és que igual no se sap si no ha menjat o no. Jo vull pensar que alguna vegada, fa 10 anys,
per estadística, jo m'he contaminat bastantes vegades a la vida i ens pot dir que també, 10 a l'any mínim. Sí, nosaltres que som molt simptomàtics, ser simptomàtic és, per una banda, un avantatge. Ho passes molt malament quan menges gluten o et posen gluten, perquè ho passes molt malament, me estoy muriendo, però per l'altra banda t'enteres a on t'han contaminat i no hi tornes. La gent que és asimptomàtica, doncs clar, poden estar menjant gluten fins i tot a casa per temes de manipulacions que hi hagi gluten i no s'estan enterant. Llavors, clar, són gent que encara ha d'anar més en compte, perquè que no siguin simptomàtics no vol dir que el gluten no els estigui fent mal i més endavant puguin tenir problemes associats a aquesta dieta no mal feta volent, sinó que no saben si l'estan fent bé, no? No fa gaire, abans per anar al Quico, bueno, fa gaire, sí, ja fa 2 anys i pico, que és l'última vegada que m'han contaminat a mi. Em van contaminar en un lloc que és molt conegut i tal, i perquè em van donar un pastís que em deien que era sense gluten i jo me'n vaig fiar perquè realment tenien uns protocols, aparentment ho van fer molt bé, ho van treure de la cuina i ho van fer tot fantàstic seguint protocols, perquè a més jo soc molt maniàtica i estic ahí mirando, bueno. Doncs resulta que el senyor s'havia equivocat i aquell pastís era vegà, no sense gluten. Sort que a força d'interrogar-lo, al final se li va escapar i li vaig dir, m'estàs dient? Bueno, igual. Ara se m'ha anat, aquí, això, una de les coses que jo li vaig dir a aquest home, quan ja vaig detectar d'on estava la contaminació el dia següent, quan ja estava una mica millor, li vaig dir, ara hi ha la sort que ja saps que aquest pastís és sense gluten, perquè he passat jo per aquí, me n'he enterat i t'he dit que és amb gluten i no li pots donar els celíacs, però tots els celíacs que han passat abans que jo, que potser són asimptomàtics, tu li has estat colant gluten sense que s'hagi enterat ningú, i això és una cosa que s'ha de tenir en compte. En el llibre, que això torno una mica al principi, en tots aquests anys el que ens hem donat compte és que ha anat evolucionant la manera com es veu la celiaquia per culpa de la moda, per culpa del boom aquest de que ara hi ha molts celíacs, els celíacs han augmentat molt, perquè ha sortit una nova patologia que és la sensibilitat al gluten no celíaca, que fins fa pocs anys no es creia que existia i ara els metges ja han dit, la comunitat mèdica ha dit que sí, que és veritat, que existeix una altra patologia que no és la celiaquia, que no és una malaltia autoimmune, on se té una certa sensibilitat al gluten, amb una certa simptomatologia. I aquests poden ser moltíssimes persones, és a dir, tota aquesta gent que li fan les proves de celiaquia, segueix tenint simptomatologia, no és celíaca perquè li descarten, pot ser que siguin sensibles al gluten, i això existeix realment. Bé, doncs llavors, amb tota aquesta situació que hi havia, amb una altra noia que també és celíaca, la Eli, i és biòloga, vam dir, hem de recollir tota aquesta informació que hi ha a les xarxes, a la comunicació, a tot arreu, que no és veritat i que la gent s'està pensant que sí, com això que podem menjar a qualsevol lloc. Doncs vam agafar, vam començar a buscar molt de temps, els mites més comuns, perquè al final havíem de tancar en algun lloc. I encara ens vam quedar a la butxaca, que no sé si farem un altre dia o un altre llibre o no, però vam agafar els més importants per nosaltres i els vam recollir en un llibre, i va d'això, va de mites. Llavors, cada capítol parlem d'un dels mites i el desmentim o, diguéssim, justifiquem el per què no és veritat amb els estudis científics que hi ha. Llavors, això són mites. Tots aquests són mites que surten al llibre, aquests que estan enquadrats. Doncs un és aquest. La majoria dels restaurants ofereixen opcions sense gluten segures. Penseu que no és ninguna opció segura si no està certificat. I tot i així, al final ja en parlaré de que hi ha l'error humà. I tot i que un restaurant estigui certificat, poden equivocar-se. I això ho hem de tenir en compte. Vull dir, sí que és veritat que anar a menjar fora pels celíacs és una ruleta russa. Pots intentar tenir menys números si vas a un lloc certificats, però no deixa d'haver-hi un risc. Que això també fa, jo que em dedico a la part de psicologia i benestar emocional i tot això, no deixa de fer que els celíacs al final semblin una mica paranoics quan surten, perquè sempre hi ha aquest risc de, hosti, i sí, no? Aquí he posat els segells, ja sabeu que aquí tenim el de l'associació de SMAP, però hi ha el del FACE, que estaria a Mallorca, i també hi ha l'associació de celíacs de Madrid que va per lliure i també té un segell propi, que és aquest vermell d'aquí. I a cada país tenen el seu, hi ha països que certifiquen, hi ha països que no, has d'anar mirant. Per què no és segur menjar en un lloc que ofereix plats sense gluten, així, sense estar certificat ni res? Per una banda, mira, sabem com es fa la manipulació dins d'aquella cuina, si es posa tot barrejat, si hi ha molles que volen, si jo ara m'estic aquí, ella està menjant el seu plat d'espaguetis, jo m'estic preparant aquí un entrepà de pa amb gluten, la farina pot volar, poden volar molles al seu plat. Realment és una contaminació que pots dir, això no és res, però sí, això pot afectar-li, pot estar amb diarrea, i el problema no seria la diarrea que tindria en aquest moment. Quan parli més concretament de les malalties us ho explico, si no és el problema que
és el mal que pot fer el sistema autoimmune més a mig plaç. Bé, com fa la cuina? La cuina realment té dos espais separats on la farina, que és molt volàtil, no pot volar d'un espai a l'altre. I bueno, això. I quins coneixements té el personal? Saben de què va? O idees preconcebudes, que això és el pitjor. Perquè si no saps, no saps. Però si penses que saps, és pitjor encara. Perquè si tu penses que no és important, que no li passa res a aquella persona per menjar una mica de gluten, que és un exagerat, doncs això és el pitjor que ens podem trobar. Als Estats Units van fer un estudi que van agafar de llocs que oferien menús sense gluten, O sigui que específicament representava que podies anar allà a menjar sense gluten. Van analitzar 5.000 plats i el 32% contenien gluten. És a dir, que de cada 100 persones que van anar a menjar en aquests llocs sense gluten, 32 van resultar contaminades, que és brutal. Perquè em dius, en un restaurant qualsevol no, però en un restaurant que t'estan oferint menús sense gluten és molt. Clar, llavors això és als Estats Units. Aquí a Europa funcionem diferent. I aquí a Europa funcionem amb la llei d'informació alimentària i les traces, que suposo que heu vist aquests dibuixets en les cartes dels restaurants, no? Crec que les heu vist. Això, aparentment, quan es va fer obligatori, perquè és obligatori a tot arreu, ostres, ja està, ja podem menjar, que és quan els meus amics m'envien, mira, que pots menjar, que ho diu a la carta. No, perquè això m'està dient que a l'origen d'aquell plat no té gluten. Clar, doncs un plat d'espaguetis tindrà gluten, lògicament, i un plat d'arròs no hauria de tenir gluten. Però aquí me posaran l'arròs, potser amb el símbol que no té gluten, però jo no sé com està preparat aquest arròs. I si li han ficat un curri que és amb gluten, per exemple, que el curri és molt complicat que sigui sense gluten, és difícil de trobar. Doncs clar, el problema dels restaurants és que no ens poden garantir que siguin a menjar sense gluten perquè tenim el tema de les traces i de la manipulació dins de la cuina. Llavors això, si no està ben fet, no serveix per res. Bueno, serveix perquè no posin un plat d'espaguetis amb gluten, però per la contaminació i tot això no serveix. Però, si tenim sort, ens trobarem cartells d'aquests. O ens diuen, us ha passat mai que us diguin això? Que et diguin, pots menjar sense gluten? Sí, vas allà i dius, però soc celíac. Ah, no. Si ets celíac, no. Si ets celíac, és tot sense gluten, però tu no pots menjar. Dius, llavors no em diguis que és sense gluten, no? Una mica el que demanem també de les associacions i dels celíacs, diem, no, és que si tu em dius que és sense gluten, és que sense gluten apte pels celíacs. No sense gluten perquè en lloc de pa de blat et poso pa d'arròs, no. Això no és fer menú sense gluten, no? Llavors hi ha molts matisos. Una altra cosa que també a vegades ens diuen és això. Atenció, tots els nostres plats poden tenir traces de gluten. Jo mira, quan veig això ja m'aixeco i me'n vaig, i ja està. Vull dir, fora. Tot i que jo des de l'última, ja us dic també que des de l'última contaminació que hi ha tan bèstia, m'arrisco 0,1, perquè... Bueno, la llei aquesta que dèiem. Aquest és un altre mite. El gluten està només a les farines. La gent que no, lògicament, si no coneix, clar, si el plat no porta, per dir alguna cosa, pasta i no porta pa, no té gluten. Llavors et diuen molt aquesta frase d'aquí. Quan tu dius, i què puc menjar? El cambrer, no? Això no fa gaire sí que em va passar a mi. Què puc menjar? No, tu ja saps el que pots menjar, doncs pa no, tal. No, jo no sé el que puc menjar. I això, aquesta frase te la diuen molt als restaurants. Jo no sé el que puc menjar, perquè no sé com tens la cuina, no sé com estàs elaborant el menjar. I jo, sí que a la carta puc veure arròs, però no el mateix. A mi una vegada em van contaminar i només vaig menjar arròs bullit. Arròs bullit, perquè no em fiava de res. Arròs bullit em van contaminar. Per què? Doncs perquè havien bullit l'arròs a la mateixa olla de la pasta. Llavors això ho fan, no ho haurien de fer, però ho fan també, aprofitant l'aigua i allò ho bullen tot, clar, la contaminació brutal. Això és el que us comentava abans, aquesta frase, és que avui he servit més de 100 menús especials, fa que hi hagi un cert cansament a la restauració, no? De buf, ara viene otro rarito, i a veure què li farien a aquest, no? I se li veu, a més la cara de viene otro rarito, bueno. També són tema d'idees preconcebudes, segurament aquella persona pensa que... I seria relacionat amb el mite aquest que el gluten és dolent i si l'eliminem de la nostra dieta millorarà la nostra salut. Algú l'ha sentit aquest o no? L'heu sentit? Perquè ara, clar, les celebrities estan estupendes, sense gluten. Imagineu-vos, jo sempre ho dic, estaria genial que pensant sense gluten estiguin estupendos tots, saps? Tots els celíacs serien, estupendíssims, no? Falta alguna cosa més que menjar sense gluten per estar tan estupendo, però bueno. Aquí és una recerca que vam fer amb el llibre de que, no es veu massa, però la punta aquesta és de dieta sense gluten, la punta vermella de cerques de Google. La de baix és la de malaltia celíaca, que no té res a veure el boom de la dieta sense gluten amb la malaltia realment. Això va pujar molt als últims anys i l'altre es manté igual.
també hi ha un tema de que s'ha confós molt, sobretot amb gent famosa, soc celíac o soc... Potser clar, jo que he llegit tota aquesta gent que ben bé no són celíacs, sinó que diuen que són intolerants, per això he fet incís i ara parlaré d'això. Què tenen exactament? O no mengen gluten perquè els senten millor? Bueno, s'ha de saber això. I per això aquesta pregunta, que aquesta me la fan a mi 1000 vegades. Ets celíac dels de veritat? Això us han preguntat alguna vegada, el celíac? ¿Qué nivel tienes de celiaquía? Esta- ¿Qué nivel? ¿Qué me estás diciendo que no? Aquesta és molt bona, aquesta ve després, exacte. Com ets de celíac? D'entrada, ets celíac dels de veritat o no? Dius, no, és que, aviam, tots els celíacs ho són de veritat. I els que no és que tenen una altra malaltia o una altra patologia que ara comentem. Aviam, és el mateix ser intolerant, que al·lèrgic o que celíac? O tenir la malaltia celíaca? No, o sigui, és el que en els últims anys, que s'ha investigat molt a la comunitat mèdica en tot aquest tema, s'ha vist que hi ha 3 patologies diferents. Aquest dibuixet no es veu, però bueno, jo us ho explico, Hi ha 3 patologies diferents i hi ha una que no s'hauria d'utilitzar perquè confon més que ajuda. Fa molts anys es deia que la gent que tenia la malaltia celíaca eren intolerants al gluten. I es deia perquè teníem una intolerància oral a menjar gluten. És a dir, quan menjàvem gluten ens posàvem malalts. I d'aquí va venir el terme d'intolerància al gluten. Però ja, més darrerament, els metges ja van veure que això no es podia dir així i van canviar el nom, van canviar la definició de la malaltia. Ara, la definició de la malaltia celíaca és que és una malaltia autoimmune i a més pot afectar qualsevol òrgan del cos, perquè com és el nostre sistema immunitari es posa en alerta quan mengem gluten. Interpreta que la proteïna del gluten és verí, per dir-ho d'una manera fàcil, i posa en marxa el seu sistema immunitari. Posa en marxa el sistema immunitari per capturar aquella proteïna de la gliadina del blat que ha entrat al nostre intestí. Però un cop ha posat en marxa el sistema immunitari, com tot funciona i tot està relacionat, qualsevol altra malaltia es pot despertar. Per això també trobem celíacs que tenen problemes de tiroides, trobem celíacs diabètics, trobem moltes malalties associades a la celiaquia. A banda de que un celíac amb molts anys d'evolució, com pot ser una persona diagnosticada als 40 o en edats ja... pot ser que porti molts anys arrossegant un mal estat general i arrossegui altres malalties, però no tant... O sigui, que l'estat d'alerta del sistema immunitari hagi fet que es despertin altres malalties, encara que hagin trobat la celiaquia, darrere poden haver-hi, sobretot autoimmunes, està molt relacionat. Llavors, aquí hi ha un visto i una creu. Intentem no utilitzar la intolerància perquè és com que es relaciona molt sovint amb la intolerància a la lactosa. No sé si algun dels vostres també és intolerant a la lactosa, cosa que també s'associa bastant al principi del diagnòstic. La intolerància a la lactosa és que una persona té un dèficit d'un enzim que ajuda a digerir la lactosa. Llavors, una persona intolerant a la lactosa no té aquest enzim, per tant no pot digerir-ho i per això té mal de panxa, té diarrea, s'infla, tal. Digues. Era una cosa al·lèrgica que es mira aquest de l'altre. Si us trobem molt, us diuen, això. Està millor. Vale. Sí, exacte. Sí, és una mica aquest el problema, no? Que és important distingir, i això que està dient ara ho comento, entre aquestes 3 coses, perquè encara que la persona ho passi malament, les implicacions a curt, mig o llarg plaç són molt diferents, perquè un al·lèrgic se't pot morir allà mateix en aquell moment. Un celíac no se't morirà, però tindrà complicacions. I un intolerant a la lactosa, home, ho passarà malament, si jo no dic que no, però ja està, al cap d'unes hores estarà bé i no tindrà efectes secundaris. Llavors cal distingir molt bé les diferents patologies. Clar, llavors per això el d'intolerant és com que, doncs menges gluten, tens un mal de panxa i ja està. Us ho han preguntat això alguna vegada? Bueno, i què et passa? Tens mal de panxa? Ara va. Bueno, eso me lo preguntaron a mí en la farmacia, ¿Quieres decir que por...? Sí. La farmacia. Bueno, y en un hospital no sabía que me tenían que dar después de una operación porque por lo de la leche. También dice, y yo digo, un café. No, es que no. Yo pensaba que no podías tomar leche. Hi ha molta confusió, Pero en un hospital y en una farmacia, es que ¿cómo lo van a saber en un restaurante? Aquí no en parlarem avui, perquè està més centrat a la restauració, però hi ha tot aquest tema de les proves de la farmàcia que diuen que et poden diagnosticar si ets celíac o no. Vull dir que no tenen per què estar del tot informats. A vegades hi ha farmàcies que fa por el que arriben a dir, no? Però bueno, haurien d'estar més formats també. Això és una cosa que també l'associació hauria d'entrar en el col·legi de farmacèutics i formar una mica més, perquè... Bueno,
On estava jo? Vosaltres teniu un fill que és al·lèrgic a la proteïna de llet, clar. I llavors, clar, és que confonen amb intolerància a la lactosa i, clar, el vostre no pot prendre res, ni iogurts, ni absolutament res, perquè realment es pot posar molt malament. I és celíac també o...? Té això. No, anar a un restaurant i deia, vas al·lèrgic i diuen, celíac. No, celíac no. És una mica això que deia. S'està formant i, bueno, clar, a poc, no? Anem aprenent tots. Però hi ha com un liu entre tot plegat, entre la moda, que les intoleràncies en general han augmentat molt. Aquí no entraré en teories contaminatives o el que sigui, però han augmentat el nombre d'al·lèrgies i intoleràncies. Clar, és com que el gremi de la restauració en algun moment es desborda i no sap ja qui té davant, no? I jo abans, ara ja no, perquè ja la gent sap molt, però quan no sabien tant, és que quan et pregunta, però ets al·lèrgica? Et mors aquí? Pues, al final, sí, em moro, sigues estricte perquè em moro aquí mateix, no? Perquè és el que sembla que els espanta una mica. Però no hauria de ser així, teòricament hauríem de fer la formació, de dir no, jo soc celíac i no em moro avui, però potser em moriré després d'un càncer perquè m'he contaminat, etc. no? Bé, no sé si he explicat les tres ja. No, em queda la sensibilitat al gluten, que suposo que és el que deus tenir tu, no? Que ara mateix s'està investigant, però se sap que és gent que és sensible al gluten o al blat. No està clar que sigui el gluten, perquè també podria ser els food maps. Vull dir, d'aquí poc se sabrà, però ara mateix les investigacions estan per aquí. Podria ser el food maps, podria ser el blat, però potser no ni a la proteïna, és a dir, més a la part dels sucres, es veurà. Llavors, bueno, pot tenir a veure amb altres temes ambientals, però sí que és veritat que podria afectar a una quantitat de població molt, molt gran. I de moment, la recomanació o el tractament és dieta estricta sense gluten també, perquè fins que no se sàpiga res més, potser d'aquí uns anys diuen no, però aquests poden tolerar una miqueta. Bueno, però ara mateix res. I els celíacs ja se sap que no poden tolerar, bueno, el de les PPE més famoses, però res, una molleta de pa, una molleta o el que seria un gra d'arròs, això ja ens contamina, ja ens pot fer mal, ja desperta el sistema immunitari. Ja està. Aquesta, tu me la deies, no? Ets molt celíac o poc? Llavors, quan et diuen això, tu dius, aviam, per què m'ho demanes? Perquè si sóc poc celíac no netejaràs la cuina? O què? Perquè clar, a mi em fa una mica de por que em diguin ets poc celíac o no. No, no hi ha ni pocs celíacs ni molts celíacs. És una malaltia autoimmune i això és el que jo soc molt pesada com entro als restaurants perquè els hi foto el rotllo i els dos allà com dient, vaja, no està aquí, per allà poden la meva família dir que soc molt pesada. I els hi començo a explicar, no, perquè tal, perquè clar, ja si es desconnecten ja paro, no? Però si no, si veig que és algú que diu, bueno, vol aprendre, doncs li explico i així, per una altra vegada ja ho sap. Que han d'anar fent com molta sensibilització, no? Però ells no saben, no tenen per què saber. Jo, potser, no sé, tu tens una cosina que té una malaltia, me la dius i jo no l'havia sentit mai aquesta malaltia i no tinc... Sabeu què és la sarcoïdosis? A què no? Bueno, doncs jo la sabia perquè sortia a House, jo era molt aficionada a mirar House, una pel·lícula de metges, doncs sempre en el diagnòstic diferencial sortia sarcoïdosis. Llavors a mi me van diagnosticar sarcoïdosis fa 2 anys, que és una de les que s'associa amb la celiaquia, i jo vaig dir, sarcoïdosis, bueno, doncs mira, de House ho sabia, però en general quan dic que tinc sarcoïdosis la gent em mira i em diu, què m'estàs dient? Si no és que coneixes algú que té això, que no tenim ni idea, doncs una mica el mateix. A nosaltres la celiaquia ens toca de prop o el gluten i sabem, però la persona que et diu ets molt o poc celíac realment no té per què saber, no té ni idea, i li sonen campanes de que hi ha gent que tolera menys, hi ha gent que menja una miqueta, hi ha gent de la moda, doncs deia, clar, si veuen que algú de tant en tant menja i de tant en tant no, doncs no saben si és que hi ha diferents graus. Un dels mites que ens semblava molt important de desmentir és que no hi ha graus. Una cosa és, en el moment del diagnòstic, la lesió que tu et trobin a l'intestí. I l'altra és que tu siguis més o menys, és igual. Vull dir, perquè amb poca lesió pots acabar tenint un limfoma i amb molta lesió pots acabar tenint un limfoma si no ho treballes més endavant, o sigui, si no fas una bona dieta. Llavors és igual, no hi ha graus, simplement tots tenim una malaltia autoimmune. Vale. Ara ve una miqueta. És que ella hagués pogut fer ja la presentació perquè m'està dient tots, però és que són les frases que se senten. Només que navegueu una mica per internet veureu ple d'aquestes frases. Pots apartar el pa i tu menges. Això, no sé si us ha passat, que alguna vegada us porten una amanida amb palitos, amb bastonets. I tu dius, no, si és que t'he dit que havia de ser sense gluten. Que t'he posat pa? Bueno, el treus. I et quedes allà i dius, bueno, no. Vale, doncs això. Clar, no són conscients del problema que pot ser un estrès o una contaminació. Per menjar una miqueta no passa res. Sí que passa, pel que us deia. En el moment en què entra una mica
proteïna de gliadina o dels altres cereals a dins del nostre cos, el nostre sistema immune treu les ungles i diu hem de liquidar això. Liquidant això es carrega també l'intestí i això m'ho va explicar molt bé una reumatòloga fa anys i realment és l'exemple que sempre poso. Em va dir, mira, tu tens una porta oberta, almenys una, tinc més, però almenys tens, imagina't un vestíbul ple de portes, que és el teu sistema immune. Poden estar totes tancades o pots tenir una oberta, que d'entrada ja sabem que celíac que sí que ets, per tant tens aquesta oberta. Un cop s'ha obert una porta, és com que de sobte hi ha més opció d'obrir les altres. I aquest és el problema dels celíacs. Un cop s'ha obert una porta, es pot obrir una altra porta de les tiroides, es pot obrir una altra porta del que sigui, de les atiroides en el meu cas, o de malalties que no saps, no les has sentit mai i hi ha molt poca gent que les té. Llavors, clar, contra més contaminacions, o en el cas de la gent que no sap si està fent bé la dieta estricta, que dèiem, perquè, faig un parèntesis, molta gent, que això ho he vist, diuen no, m'he fet les analítiques i em surten bé. Sapigueu que perquè les analítiques surtin sense anticossos no vol dir que no m'estigui contaminant, perquè hi ha un moment en què els anticossos baixen i amb una petita contaminació pot ser que no tornin a pujar molt. Vull dir que jo sento a vegades pares i mares que diuen no, el meu nen està bé perquè els anticossos li donen negatius. La meva filla és anticossos negatius, per exemple. Vull dir que s'ha de vigilar amb això. L'important és revisar sempre les cuines, a part dels restaurants, però les nostres cuines, que no hi hagin fugues de contaminació, a vegades, culleres, no sé, ser molt estrictes i no pensar que som exagerats, perquè va la salut, sobretot això, a mig plaç. Vull dir, sembla que ens trobem bé, però un nen a l'adolescència farà transgressions. No sé quina edat tenen els vostres nens, però a l'adolescència el més normal, els teus... Bueno, això no, però bueno. Clar, tu treballes amb adolescents, no? També? És que és normal, jo la meva filla té 13. Penso, bueno, ja veurem què farà, jo l'estic educant perquè no ho faci. Però és igual, o sigui, aviam, ets adolescent, has de provar coses i has de transgredir, i ja està. I el dia que et transgredeixis i et trobis malament, amb sort, doncs sabràs que no has de menjar gluten. El problema és quan no te n'enteres. Però bueno, aquestes petites transgressions poden no fer res, però poden anar despertant el sistema immunitari. Vinga, estic despertant. I clar, a mig plaç pots provocar altres malalties autoimmunes, problemes intestinals, moltes coses. Llavors sí que és important, per menjar una miqueta sí que passa, perquè només que mengem una miqueta ja, penseu en això de les portes, ja s'obre la porta, i un cop s'ha obert la porta, qualsevol cosa allà. És una manera gràfica també d'explicar-li als nens i d'explicar-li als adolescents, de dir, bueno, tu mateix, saps? Les drogues és el mateix, no? Vull dir, hi ha persones que en general no es droguen, però sí que és veritat que trobem un perfil de jove, adolescent, que un cop obre la porta dels porros, que és el més comú ara, va obrint tot, i de sobte, o sigui, abans, fa anys, era diferent el comportament respecte a les drogues, no? O sigui que hi havia adolescents i joves que fumaven porrets, i després hi havia, evidentment, toxicòmens, no? Però ara, com que això s'ha normalitzat, ja vinga, doncs provem-nos tot. Llavors, a la que comencen a provar, proven tot, ja que es queden allà, bueno. Que per això us deia que és un exemple bastant gràfic per explicar-los el tema de per què no han de... Les etiquetes, que això... no diu que tingui gluten, vinga, tu pots menjar. Bueno, i què? Saps? Pot tenir gluten, encara que no ho digui l'etiqueta. Amb el tema de les etiquetes hi ha alguns... Jo no soc molt defensora que li agraeixo molt que m'hagi fet l'auca i us hagi pagat, però jo no soc molt defensora de certs supermercats que ho han etiquetat tot, perquè per mi el que han fet és... Exacte, han sobreetiquetat i han confós la gent. I ara la gent no compra llet si no veu que està etiquetada sense gluten, no? Llavors, bueno, ara hem fet un pas enrere perquè teòricament no es pot etiquetar productes amb característiques que no tenen. La llet no té gluten i per tant no cal etiquetar-la sense gluten. Llavors, ara, si us heu fixat, han tret moltes etiquetes de les que tenien. Però jo veig molta gent queixant-se. I per què han tret les etiquetes si a mi m'anaven bé, no? Bueno, perquè... per lleis no es poden fer, perquè l'únic que han fet és guanyar tota una sèrie públic que... Bueno, és un altre tema aquest. Però les coses que s'han d'etiquetar han de ser etiquetades i la resta no. Els genèrics, que són, bueno, les associacions tenen llistes de genèrics, són els que no han d'anar etiquetats. Però la resta sí que té que anar etiquetat, perquè jo no sé quins conservants té, què han fet servir per qualsevol tipus d'additiu que li han posat, això no ho sé jo. Quan és el mite de si l'etiqueta d'un producte no menciona el gluten és que no en conté. El tema de l'etiquetatge és un tema complicat, però és un tema també que s'ha de formar molt a la restauració.
Perquè a vegades a mi m'ha passat amb els gelats, per exemple, a vegades, no? A veure, teniu gelats? Bueno, no sé, bueno, doncs he de veure l'etiqueta. No, posa l'etiqueta. I dius, bueno, deixa'm veure, perquè bueno, ja sabeu que depèn de la marca, doncs ja sé que no ho posarà l'etiqueta, o sí, això amb els nens passa molt, que ho has de mirar, perquè et diguin. A vegades, vaig a mirar una cuina, i et surten i et diuen, no porta gluten perquè ho he mirat a l'etiqueta. Vale. Ara, perquè, bueno, ell estava... Hi ha algun restaurant? ell, mira, ell no estarà. Perfecte, gràcies. Vale. Aquí? No, a més, m'he trobat amb desconeixement i jo sempre, en aquest cas de les etiquetes, si no ho veig explícitament, dic, mira, no ho poso. Per tant, millor que no ho toco. Si coses sí que surt, llevat, per exemple, arriba i significaria Hi ha restaurants que són sincers, així. L'altre dia vaig anar a una botiga que ja l'havia vist, feia temps, vista no sé quina cadena, bueno, que són encurtits i són pinxos, bueno, és brutal, o sigui, són uns pinxos d'olives i bueno, d'encurtits que són espectaculars. Com es deia que hi ha hagut la Real, no sé, és com una franquícia, em sembla, bueno. I jo ja feia dies que la veia i dic, bueno, he de preguntar, jo aquí he de preguntar. Vaig anar que veia tota il·lusionada perquè a més tenia família a casa i pensava, ja veuràs, portaràs allà una safata de pinxos i superxulo. I vaig i li pregunto i el noi em diu, no pots menjar res, perquè sí que tots els components són sense gluten, però clar, jo ho faig tot aquí. Llavors no et puc garantir absència de traces ni absència de contaminació. I vaig pensar, bueno, t'agraeixo molt. Me'n vaig putejada, però li vaig agrair molt la seva sinceritat, realment, perquè un altre m'hagués dit, no té gluten, no? I em vaig enfadar perquè vaig dir, merda, no puc menjar res. Però li vaig agrair que em digués, mira, no t'ho puc garantir. Llavors, en la restauració trobes de tot. Trobes persones com tu que dius, mira, no et puc garantir res i em sap greu, o potser busques per tenir opcions una altra vegada, i gent que et diu, no passa res, mira l'etiqueta, no? I això és el que hem d'anar fent formació. No sé si vols explicar-te una mica com feu això. Home, sí, diré 4 coses. Bueno, entre el que és el conveni d'associació amb l'Ajuntament, una cosa que oferim és formació gratuïta a tots els restaurants que vulguin de Ferreries i al voltants i acreditació gratuïta, sense gluten. L'acreditació ja sempre gratuïta, però no la formació. La formació, tenim una formació online, que són 4 hores, que si vols te deixo la targeta, me contactes i la podeu fer tot el personal del restaurant i és un poc un curs un poc més intensiu, molt més en detall de cara a un restaurant i després hi ha un titulet final, hi ha un examen final, un test, quan el passes després teniu un titulet. I és un poc la primera passa per després acreditar el restaurant, perquè quan has fet aquesta formació escriure els protocols i entendre un poc el que vos demanen des del servei tècnic de Barcelona, que us contactarien o a través meu o a través ja directament per mitjans electrònics, entendries molt millor com has d'organitzar els puestos de posar cada ingredient, fitxes tècniques de cada producte, com manipular, tot això. I és un poc una primera passa. I és molt important tenir aquest coneixement. Aquí a Ferreries ja teniu en general un coneixement bastant alt i jo crec que fer una passa més no ha de ser molt complicat. Així que, bueno, no sé si t'interessen motius i ja comencem amb la formació. És sempre passar nom de tot el personal, un e-mail i el DNI i ja rebríeu un correu i ja podríeu començar la formació online, són 4 hores i la podeu anar fent quan vulgueu. I a partir d'allà ja començam, si voleu, a acreditar. No sé, aquí si teniu qualque dubte d'acreditacions en general, aquí tenim en Espolda tenim en Lluís, que està acreditat, tenim Vinyusuez i tenim l'Oar. O sigui, tenim 3 puestos a Ferreries i a Menorca n'hi ha 6. O sigui, a la meitat. I la perfecta. Jo vaig passar... Sí, en carnisseria. Ah, jo he contactat amb tu, doncs. Vale, perfecte. I llavors també carnisseries i gelateries també se pot acreditar. A una carnisseria, on hi hauria gluten? La carn té gluten, però si hi ha hamburgueses o hi ha salsitxes, l'espècie sí que pot introduir gluten i després si hi ha rebossats també pot haver contaminació. El qual és important tenir els protocols bastant clars.
però no ha de ser complicat tampoc. Una solució és fora gluten, per rebossat sense gluten, i espècies, totes sense gluten, tothom igual. Salsitxes sense gluten, hamburgueses sense gluten, és molt fàcil. És la contaminació creuada, que és el més perillós. I has d'anar sempre un poc amb estrès, d'alerta, no contaminar. Si ho treus... És el que diu, jo sé que hi havia el forn, si tu has fet un pa amb gluten, i després fas un pa sense gluten i el tens aquí al guard, però posis el mateix forn, Dos forns. ja està. Dos forns. O per embolicat i... Jo vaig fer en hotel, teníem un pa que venia un paper mostra per coure el paper. I ja no ho treus. Els clients ho volen. I així no t'alertes. Sí. Clar, jo en aquests casos els demanen als meus fills que m'obrin el pa. Perquè clar, el pa no té gluten, però el paper de fora, jo dic, me l'obres tu i me'l molles en el pa. Clar, el motori pot tenir gluten, si jo el toc, ja tinc gluten per tot. Això no estan alertes. una responsabilitat. I en... I tenim un lligam. Anàvem a... Quan vull dir que anàvem amb molta seguretat, també nosaltres. I fabricant... I en el moment que tu entregues el producte, per exemple, pizzas congelades o pa i tal, s'establien que ho fresqui, també ho ha de fer bé, fins al final, fins que arriba i que tu menges, la cadena ha d'estar sense gluten. Una cosa que també l'institut, perquè venen restaurants i bars a comprar pa o pizzas i tal. Nosaltres ens donem garantitzades, però Quan tu ja la molles ja no saps el que faràs. No pots garantir que... sí, va ser Però clar, tu poses el mateix forn, Inclús, a vegades, quan dines amb família o amb amics, tu poden contaminar els familiars o amics que seuen amb tu sense voler. Sí, però un clar. serà el mateix. Hòstia, deixa provar la teva pizza! Hòstia, ja has posat sa mà, doncs també ja és la teva. El pa és igual que molt se'l fàcil. passin aquí la seva molla. Ara que estem parlant d'això, passo aquestes, vale? I després si voleu tornem, perquè just tenim una mica una llista d'això de les cuines que dèiem ara. Per exemple, les cuines certificades, no? Quan vosaltres aneu a una cuina i certifiqueu, hi ha moltes coses a tenir en compte, i tampoc serem exhaustius, però sí que coses que esteu dient ara, perquè com estem així en plan mesa redonda, doncs, els ingredients i proveïdors, no? Que diem, ingredients fins al final, vull dir, fins les espècies, fins tot. El magatzem, si jo emmagatzemo pa al costat, vull dir, clar, el magatzem és important, també sembla que ho puc tenir tot barrejat, el que deia ell, no? Em venen a comprar pizzas, però o el que sigui, si després ho emmagatzemen de qualsevol manera, doncs no sabem si es contamina. La neteja, les espècies i la sal, perquè moltes cuines es contaminen amb els salers, per exemple. Els restes de cuina. S'ha detectat. La sala va tancar. Si pots saber, en el moment que tu agafes, ja queda. Clar. has agafat una... Sí. Les peces iguals. De tenir el seu. I són coses que, clar, quan es va certificar, doncs es repassa tot això, no? Això és més a nivell anecdòtic perquè veieu tot el que es vigila en una cuina, no? Bueno, els estris de cuina per descomptat, perquè no podem cuinar amb el mateix estri dos mentors diferents. Les zones, que aquí és un problema molt gran, perquè a vegades no hi ha prou espai per tenir diverses zones. Llavors, clar, si tot està a la mateixa zona, s'han d'assegurar molt bé que tot allò queda net. I el que dèieu, l'afegidora, els plats, les brases, el forn... Vull dir, si a mi em diuen que em fan una pizza sense gluten, però me la posen al mateix forn, jo no estic controlant si aquella pizza està sota, està a sobre o com està. Una altra cosa és que jo del meu forn de casa meva decideixi posar dos tipus de pizza si ho tinc controlat, i la de sense gluten sempre va baix, al revés, la de gluten sempre va baix i tal, no? Però jo en un forn no sé com ho estan posant, llavors doncs... I un altre lloc molt important de contaminació, és el servei, que també ho heu dit per aquí. Perquè jo faig el plat, el poso recte, però el passo aquí, per exemple, no? Imaginem el passaplats, el passo aquí, i aquí jo no sé què passa amb el plat. Si no es té en compte que per aquí pot passar una cistella de pa, no? Bueno, comenta tu les coses que mireu a les cuines, és que és interessant, eh? Sí, no? Inclús al mateix plat, dues persones a la mateixa taula demanen una amanida, una amb gluten i l'altra sense, es poden després girar, el cambrer la pot girar. Per això una cosa que fem quan assessoram és recomanar tenir uns plats de colors diferents. Plats de colors diferents o una bandereta o una indicació de que quan t'arriba a tu, tu saps que estàs més segur perquè, hòstia, arribar amb un plat diferent dels altres, jo sé que m'ho han fet per això.
i vas un poc més segur. A vegades hi ha restaurants que decideixen que hi ha com un responsable, ja sigui de gluten o de qualsevol altra intolerància o d'al·lèrgies doncs aquella persona, quan entra una persona especial, entre cometes, en el restaurant, és aquella persona que és responsable de que el servei sigui correcte. Això fa que aquest cambrer o cambrera controla tot el procés dels plats i vulguis que no, elimines bastants errors en això, en passar-se un plat, en què jo l'he fet sense gluten però bé el cambrer s'equivoca i el porta a l'altra taula, perquè això també m'ha passat a mi, que em porten un plat equivocat. També és important que el celíac s'identifiqui. Quan tu arribes, jo som celíac, no, els altres no, però jo i aquesta persona sí. I que ja sapin qui ets, des del principi. Hi ha restaurants que et posen un mantellito especial, perquè ja el cambrer sàpiga on ha de... Hi ha molts sistemes. El secret, per mi, que treballo amb persones i tal, és... Bueno, tots treballem amb persones, però vull dir, amb la ment de les persones, és els protocols. Els protocols siguin molt estrictes i que la gent estigui molt ben formada en protocols. O sigui, són per això, són per no equivocar-nos. Llavors aquí, aquesta és més de factor humà. Moltes vegades ens contaminem pel factor humà, inclús nosaltres, vull dir, nosaltres mateixos, que fa anys que sabem com ho hem de fer, ens equivoquem. Llavors, contra més protocols hi hagi, contra més controlat estigui tota la cadena o hi hagi un responsable o tot això, posem protocols, jo soc una mica obsessiva dels protocols, però posem protocols a tot arreu. Posem estovalles de colors, posem bandereta al plat, fem que realment els plats d'intolerants o al·lèrgics segueixin una ruta segura i si cal diferent que els altres, però que vagin segur a la persona que toca, no? Perquè a part que nosaltres tinguem protocols magnífics, segueix existint el factor humà i jo aquí us he posat saber, voler i poder, que són els 3 factors, no? Jo puc voler però no saber, no? Per tant puc aprendre. Puc voler, i a part puc poder, és a dir, que la cuina sigui adequada, que pugui tenir les coses repartides, que tal. Però puc voler i no saber, no, puc voler i no saber, per tant aprenc. Puc voler i saber, llavors ja sé, i poder, i seria magnífic, que són els restaurants que heu acreditat aquí. Però jo també puc no saber i pensar que sé. Llavors hi havia tota una sèrie de factors humans, com per exemple el desconeixement, la falta de rigorositat, el desconeixement de les fitxes tècniques, que això és el que ells miren també en el restaurant. Les fitxes tècniques són molt importants i allà és on està la informació realment. Hi ha gent que no sap de què li parles. Quan li dius, porta'm la fitxa tècnica... De la carta sense gluten, miram tots els ingredients, totes les fitxes tècniques. Tot ha d'estar acreditat sense gluten. Tot. Si hi ha un que no, aquest plat ja no és sense gluten. Si algun dia no us fieu, us demaneu, a veure, la fitxa tècnica. La fitxa tècnica, ha d'existir, la fitxa tècnica, que ho sapigueu, que existeix. La falta de formació continuada és clau també. Canvi de personal. Canvi de personal. Hi ha molta rotació de personal. Llavors, tu has format un personal, canvia el personal, si no estan formats en els protocols, ja està, ja torna a tot estar... I que hi ha tants factors que influeixen que realment és una feina continuada cada dia, i no és fàcil, és complicat. Després situacions estressants. Pot ser que aquell equip estigui superformat i tot, però s'estressin per temes personals, jo estic estressada i per tant estic menys atenta a el que estic fent i em despisto i el plat se'n va allà, els factors humans, som humans, ens equivoquem, o que hi hagi un pic de feina i quan hi ha molta feina, doncs mira, a mi vam contaminar un dia de molta feina amb un restaurant certificat. Llavors, jo vaig parlar amb el propietari i li vaig dir, escolta, que sàpigues que ha passat això, però no pot passar. No pot ser que el meu plat d'arròs, o sigui de paella, m'hagin portat un de normal, i me l'havien portat un de normal, allò que sense gluten. És un restaurant certificat i amb protocols que flipes. O sigui, al·lucines, perquè m'encanta aquest. Té unes cartes, genial, perquè moltes vegades la cuina sap una cosa però els cambrers no ho saben i quan tu preguntes als cambrers no ho saben. Doncs tenen fets uns protocols de manera que la carta ja, el cambrer mira i ja sap com ha de fer el protocol de cuina i tot. És que ara és difícil d'explicar-vos això sense tenir-ho, però que tenen protocols boníssims i en canvi un dia em van contaminar. Per què? Doncs perquè era plena temporada, molta gent i això existeix. I després tingueu en compte aquests 4 factors humans, que són l'empatia, la motivació, l'actitud. Jo puc ser molt empàtic o puc ser zero empàtic, important-me 4 pitos la persona aquella que m'està explicant que es posarà malalta. I això passa. Llavors, en això poca cosa podem fer. Si jo passo, doncs passo, saps? Però hi ha gent que té molta motivació i això bàsicament, suposo que aquí és el que intentem, motivar els restauradors de ferreries perquè vulguin oferir menús sense gluten, però ha d'haver-hi una motivació que et tiri endavant totes les dificultats, si has de fer modificacions a la cuina. I una motivació molt important per mi és quan ho fan
que anem i els diguem que ho estan fent bé. Mira, jo sempre vaig i hosti, m'encanta que hagis fet això, m'agrada molt, perquè han fet un esforç molt gran i bueno, també se'ls ha de reconèixer, no? Llavors, el millor és que els digueu realment que aneu, que això és la millor motivació, no? Perquè també hi ha molta gent que comença a donar opcions sense gluten i després de 2 o 3 disgustos... Els desmotiven, sí. Bueno, si vols explicar Això passa, sí. On hem tingut puestos certificats, a Moll hi ha un parell de bandes que s'han desmotivat i ho han deixat de fer. I és una llàstima perquè una vegada ja ho tens quasi aconseguit, després ja... Tu, Lluís, m'ho comentaves una vegada d'una setmana que havíem provat una fieta que no havíem provat ensenyar sense gluten mai i estàs supercontenta i segur que te motiva tu, no? Això mateix, que se motiva, per això que després dintre que està molt satisfet i com... Sí, aquesta vegada és emocionant, perquè s'ha posat plorant i mai havia pogut menjar. Tothom menjava enciamades, jo mai, de la vida havia pogut menjar enciamades. No, i gent més gran. Aquesta era una fieta petita, però... Això que dona satisfacció, l'esforç que has fet, que te l'agradesqui. Sí. A vegades també som molt exigents i no som justos, Jo dic que a vegades som molt exigents i no en general, perquè, clar, per internet veus moltes queixes injustes, veus que ho publiquen allà, quan ha passat alguna cosa en un establiment, el millor és anar a l'establiment o a l'associació i veure què ha passat, perquè amb enfadar-te o posar-ho per les xarxes, sí que estaré desprestigiant aquell establiment, però no l'estic ajudant ni a tirar endavant a l'establiment, perquè estic fent mala publicitat, ni a que millori els protocols si és que ha sigut un error de protocols o el que sigui, no? Llavors, és important això, contactar amb el propietari, intentar que millori i que arregli els errors, perquè jo en això, em pot fer més o menys ràbia que em contaminin, però és que ens equivoquem tots, vull dir, pensem-ho així, no? Tots podem cometre errors, llavors el que hem de fer és ajudar a que la propera no ho faci malament, no? O sigui, nosaltres sí que no ens agrada com us avanyo, però també ens agrada que si ja ho fan... Ho has de saber, perquè si no ho saps és pitjor, clar. Perquè pots millorar o pots... No ens agrada que ens disciplinem. Però a vegades els establiments reaccionen bé i volen aprendre i a vegades se posa un poc a la defensiva. I coses que és aquí, saps què és això? Jo ho he fet tot bé. Clar, després ja és més complicat, no? Crec que tenen una pregunta per aquí. Jo m'he trobat com a consorte d'anar a un lloc sense gluten i estar en un altre també sense gluten. Tipus wok, d'aquests que usaven per les coses, no? I dius, aquí no hi ha gluten segur. I trobar-te malament, una de la família, i dic, merda, ens han colat gluten. I se s'han allà. Una cosa diferent. De fet, aquesta anècdota l'explico al llibre, Sí que és veritat, va passar així. I jo vaig muntar... O això, que això pot passar, te'n vas a la canxa de Menorca, clar, has canviat d'aigua, has canviat de menjar, més de 5 llocs. La culpa és del Lluís o del Feimada. Clar. No sé. Sí, que no, que ho va passar això. S'ha arribat a pensar, que ens va passar una vegada i va ser justament una persona que va veure aigua. I estava, no volia contaminar, però va ser l'aigua que la va contaminar. I ens van venir a Can Nostra, que un desastre, no sé quina pasta era, per tot menjat una banya de crema d'aquesta. Però després ho van arribar a saber que era per l'aigua. Però pot tenir altres coses. Però el primer va anar allà on troben que hi pot haver contaminació. Clar, perquè a vegades, i ara està relacionat amb aquesta última que us he posat, i llavors si voleu fem una mica de... Què és aquesta? Que els celíacs són uns maniàtics i uns exagerats, no? I sí que és veritat que portem el cartellet de... que som una mica excèntrics, no? Perquè clar, sempre exigim i ens enfadem i... Aviam, els que sou mares de celíacs, tu com a celíaca pots exigir, pots demanar, pots tal, però com a mare, o sigui, què he dit, com a celíac, no? Sí, com a celíac pots demanar, però com a mare de celíac, jo que tinc els dos títols, diguéssim, us puc dir que no té res a veure, o sigui, no té res a veure. I com a mare de celíac pots arribar ja a muntar-li un sarau a la persona en qüestió. En canvi, com a celíac dius, bueno, me'n vaig, em menjo una poma, perquè jo sempre portava una poma al bolso i deia, me'n vaig. Però bueno, a la meva filla que no la contaminin, Bueno, que la lio, Llavors, clar, sempre anem amb molta alerta, és veritat, perquè aquí ens hi va la salut, no? I la salut dels nostres fills. Llavors sempre anem una mica
més atents, més en tensió, i això fa que a vegades ens passem de frenada. I és veritat, i passa. Passa perquè jo ho he vist a mi mateixa i ho he vist amb altra gent, no? A part d'això, com jo me l'estic jugant la meva salut, jo no vull que em contaminin. I preguntaré. Ara fa una estona ens hem demanat una Coca-Cola al bar i ho hem posat a internet, hem encetat un debat, ja veurem després com està. Aviam si la gent, quan demana una Coca-Cola o un refresc, el gel i la llimona s'enfien o no. Aquí trobarem de tot, trobarem gent com ell, que tu, gel i llimona, li van contaminar una vegada. Un dia no vaig sopar, vaig demanar un got d'aigua. I amb el gel o amb la llimona vam contaminar. Perquè no vaig sopar i vaig anar al bany no quantes hores després. Total, a més de no sopar, contaminar. O el gel o la llimona. Les pinces. Difícil, no? Les pinces. Les pinces també, clar. Allà on t'has O les mans, però bueno. El congelador, quan va posar l'aigua a congelar, ho plantaven la llimona, protocols que diu ella. Protocols, perquè si jo tinc la llimona, el gel i tal, jo després tu vas i et poden dir no, mira, és que no ha pogut passar per això i per això. No, perquè potser era la salmonella, saps? Però clar. Però és que aquí dia, si no vaig sopar, és que no hi ha més. Però bueno, que ell diu que tal, llavors hem posat a internet a veure què deia la gent. De moment, abans de venir aquí només teníem una resposta que deia ni m'ho havia plantejat, que t'ho dic jo ara, ni m'ho havia plantejat que el gel i la llimona podia estar contaminat. Llavors, bueno, clar, tu vas i parles això, imagineu-vos una persona que no té res a veure i li explica a ell, no, jo la Coca-Cola no la poso al got amb el gel i la llimona que pot estar contaminat. Doncs clar, com se'l miren a ell? I ha vingut el boig d'avui i ja està aquí, el de la llimona. És així. Jo m'he trobat molt sovint amb la cara dels cambrers de mirar-te i dir, bueno, està allà, saps? I no, tu el que estàs fent és defensar la teva salut, no? I, bueno, doncs en aquest sentit, aquest mite també és important de que no, és la nostra salut i ens hi va la salut i per una molleta ens contaminem o per una llimona contaminada o un gel que has de saber tu on estàs. És que potser tenien el gel amb el pa allà. Jo vaig, per exemple, a casa de ma mare, que té un congelador d'aquests d'Arcon, que ja, això ho he deixat per inútil, ja fa molts anys i ja no d'allò, té un congelador d'Arcon i jo m'agafen tots els mals. És obrir aquell Arcon i allà està el gel, una barra de pa, tot. Jo no menjo. O sigui, jo allà no menjo. Menjo o no menjo? Ai, això és que va per internet? No m'estarà ja no em farà més canelons. No, ma mare, pobra, s'esforça molt des de fa molts anys, però una vegada, ara ja si m'està escoltant, doncs vegi per internet, ja acabo d'explicar, una vegada, un Nadal, va començar a preparar tot de canapés i em venia. I era l'època que havien començat el famós supermercat aquest de treure moltes coses sense gluten, i estava molt contenta perquè havia trobat moltes coses sense gluten. I venia i em deia, mira Núria, això ho pots menjar? I jo què sé, un paté o el que sigui, sí, això sí. I veia que agafava i ho posava sobre una llesca de pa. Venia, mira Núria, això ho pots menjar? Sí, i tu mateix, agafava i feia un canapé de no sé què sobre una llesca de pa. I jo pensava, això ja m'ho està preguntant, perquè ho està fent tot en pa normal. Però jo pensava que igual m'ho aneu a preguntar perquè després igual fa uns canapés per mi. I bueno, així va estar un rato i va fer una estupenda bandeja de canapés, seiem a la taula i jo no veig res per mi, veig aquells canapés. Mira Núria, veus? Tot ho pots menjar perquè estava tot etiquetat i no sé què. I dic, mama, però és que ho has posat tot sobre la pa. El disgust que va tenir no us podeu imaginar. O sigui, clar, jo no li vaig dir res perquè pensava que estava fent a pa. No, clar, ella havia vist que no era sense gluten però ho estava fotent tot al pa. I bueno, aquesta anècdota és habitual tots els Nadals, ja us podeu imaginar, no? Però va ser tal qual, vull dir que ja a vegades el mateix que us deia, ella no viu, o sigui, jo no visc amb ella, per tant no està cada dia amb mi, llavors pot cometre errors, igual que els cometo. Aquí va passar molt jo, que a vegades vaig a casa d'un amic i t'he preparat totes les sense gluten. He anat a comprar, he preparat, he fet tota la cuina neta, he preparat tot, i llavors en un compromís de menjar. I tu després demanes, i la sal? I després dius, què fas? Menges o no menges? Te la jugues o te la jugues? Jo a vegades me l'he jugat i m'ha anat malament. Si són molt amics teus, ho entenen. Però clar, jo m'estim més, no m'afegis res. Jo un tàper, o veig jo i cuina amb tu, o me'l duc un tàper. Perquè si no... I aquí hi ha un poc el que també comentàvem amb ell un dia, aspectes així més de relacions psicològics, amb amics, amb família, que pot crear tensions a vegades, hi ha gent més empàtica, més empàtica... Hi ha persones que no van, per exemple, a casa dels sogres, com si diguéssim, perquè no entenen la situació i ha arribat a
a provocar conflictes familiars. Clar, si tu no et volen perquè no et fan menjar, doncs no vas, no? I perquè aquí... O grups d'amics que diuen, hòstia, ja no me criden a anar a sopar a Can Banda perquè és que estan cansats d'anar allà mateix. Ja, el que passa que això, sobretot amb nens, bueno, i amb adolescents... A nens és el pitjor. És treballar que, bueno, que si aquella persona no està disposada tampoc a fer el petit esforç d'anar on tu pots menjar o de vigilar, doncs tampoc valdrà tant la pena que surtis amb aquesta persona, no? I que també ells mateixos, perquè si no després, quan arriben a l'adolescència, es trobaran que amb la pressió de grup els faran, anava a dir consumir, no? Els faran menjar, bueno, jo què sé, ara hi ha Burger King, hi ha McDonald's i realment poden menjar sense gluten a tot arreu, no és com fa uns anys, no? Però bueno, saps que els pressionaran i no tindrà de dir, bueno, doncs escolta'm, si m'estàs pressionant, va la meva salut aquí, no? A nivell, no sé. Jo, ara que estic per internet, jo del burger, d'amor, no me n'enfio. No? No, pel formatge. Ah, de nou, Posem el petit formatge a tots els pans, amb gluten i sense. Vaig xerrar amb ells i no m'aventuro a contestar, no n'hem més. Bueno, jo no em fio del Viena, i a Viena tothom li agrada molt, o sigui que... Cadascú té les seves... Llavors sí som una mica maniàtics, però exagerats no, ¿vale? No és que siguem, insisteixo, amb això insisteixo molt, perquè no m'agrada el cartell. Vigilem per la nostra salut, i quan us diguin que sou maniàtics, bueno, de fet això, que és una mica suposo que el tret diferencial, jo dedico 2 capítols sencers del llibre a explicar això. I per què no som maniàtics ni som exagerats? I quins són els mecanismes psicològics que fa que ens posem d'aquesta manera i que a vegades ens alterem una mica, normal, i altres s'alteren per una altra cosa, però és la nostra salut, ¿vale? I acabo, amb això una cosa, que això és bonus track, perquè com és mi tema, quan us diuen la celiaquia és només una dieta i hi ha coses pitjors, la Irene ha dit, és que, aviam, ser celíac és ser celíac, no vol dir que no puguis tenir moltes altres coses, agafar una salmonella o agafar qualsevol altra malaltia. Llavors a mi, quan em diuen això, o quan veig algú que això li afecta molt, no? Quan li diuen és que ets un exagerat, perquè total només ets celíac, només és una dieta, dic, bueno, primer, que cadascú té el dret a prendre les coses com li dona la gana. I hi haurà gent que una dieta podrà viure bé sense problemes i hi ha gent que una dieta li pot provocar molts problemes. I això ho hem de saber entendre i saber fer-ho entendre als altres també. Cadascú es pren les coses com se les pren. Hi ha coses pitjors? Bueno, no sé, digue'm alguna cosa pitjor que jo no pugui tenir segur per fet que m'ha tocat ser celíac, no? O sigui, qualsevol cosa també la puc tenir, llavors comparar és molt lleig. Jo per mi, les persones, com per exemple una persona que conec que la seva sogra és d'aquest pal, doncs dir, mira, intenta mantenir com puguis la relació amb la teva parella sense amistat amb la sogra, però està clar que algú que pensa això millor que estigui lluny que a prop, perquè ja t'està demostrant que no t'està respectant la teva situació. Però sobretot això m'importa per una cosa, que és pel tema de la identitat. Si busqueu per internet, o per exemple a Instagram, celíacs, hi ha molta gent que s'identifica com a celíaca. Doncs està molt bé identificar-te com a celíac, si tu vols identificar-te com a celíac, però no fer d'una malaltia o d'una intolerància en el cas de la lactosa o una al·lèrgia com la teva identitat bàsica. O sigui, ser celíac és una cosa més de la teva vida, igual que ets, no? Dius que no, tu? Ah, que sí. És que em veia fer així, dic, no està d'acord. És una cosa més, i amb això també hem de saber que la gent ho entengui. Llavors, és una part important, clar, me sento 3 cops al dia a menjar, no? I si esteu de vacances, mengeu 3 cops al dia fora de casa, potser. Però tot i així no us ha de condicionar la resta de la vostra vida, perquè jo, això també ho explico bastant, no? Com un trastorn, diguéssim, un trastorn adaptatiu, com pot ser adaptar-te a una dieta sense gluten i estar més nerviós, pot acabar desenvolupant un trastorn major per no haver gestionat bé tot això. Són aspectes psicològics que normalment no es tenen en compte. I per què parlo aquí? Doncs perquè molt sovint es produeixen fora de casa, quan anem al restaurant, quan ens sentim malament perquè el restaurant no ens han fet cas, quan ens sentim malament perquè no sé qui ens ha dit, perquè jo a casa meva, perquè no tinc problemes amb ningú, jo em faig el meu menjar, estic allà, tranquil·lament, me n'oblido que tinc un problema quan surto de casa, i quan surto de casa és com un gerro de gofreda, no? I quan passo per davant d'una pastisseria plena d'olors i dònuts i tal, doncs és quan jo tinc els meus problemes amb la meva ansietat i la meva frustració, i els tinc, vulgui o no vulgui, perquè a ningú li agrada passar per un lloc ple de coses bones i no poder-ne menjar si em vull, no? Llavors, tot això que anem gestionant, els altres ho hem de saber entendre. I no sé, havia de posar una mica fins allà. Llavors tot això és un tema que intento que la gent ho entengui i ho treballem bastant per això, perquè normalment és igual, no passa res, és una dieta, no? És una dieta important. Però condiciona molt. La vida social està molt... Evidentment, per això dic que llavors
hem de saber gestionar aquest condicionament social. S'ha d'anar normalitzant, i amb formació, que la gent t'entengui. I també quan vas a dinar o sopar amb gent no estàs xerrant del gluten tot el dia, perquè surt la conversa del gluten i ja estàs sopant amb el gluten. No només xerres de gluten. Com poses menjar? Què poses xai? I com ho fas? Sí, hi ha moltes persones que això li agobia bastant. El fet que estiguin tot el rato preguntant, no, vull dir, és igual, ja està, ja no em preguntis més, no? O sigui que a mi particularment no és que m'agobia, però penso, bueno, parlem d'altres coses, que hi ha més coses al món que el gluten, no? Però bueno, s'ha d'anar, sobretot això, vigilant que el tema no es... Hi ha gent que acaba tenint trastorns socials per això, perquè diu, per sortir, que em tornin a preguntar pel gluten, si puc menjar això, si puc menjar l'altre, s'agòbia. Bueno, dubtes, preguntes, coses, temes, que no... Ah, però ja tinc una pregunta, a veure. Es una anécdota. Ah, a ver qué dices, Yo un día estaba en un viatge que és de curs i vam entrar a una pastisseria per mirar, perquè ens volien ensenyar com es feia el pa i tot això. I jo no volia entrar, em van obligar a entrar i vaig dir que és l'olor que em fa tornar així, però per olorar no em trobaràs malament. Clar, no em trobaré malament, però se'm bueno, no trobaràs malament de la panxa, potser, però psicològicament te provocarà una frustració que si no la gestiones, o acabaràs cridant-li a algú, hauràs de gestionar aquesta frustració. Potser després et pots fer tu una pasta a casa o alguna cosa, però realment s'ha de treballar. Hi ha moltes persones que diuen, no passa res, sí que passa, perquè això t'ho has carregat a l'esquena. I és l'exemple aquell de l'ampolla o del pot de pilotes que el tenim ple i que si anem omplint-lo de frustració, arribarà un moment que no cabrà més, llavors tot això ho hem de gestionar. Perquè sí que ens enfadem, clar que ens enfadem, hòstia, aquí no li ha... Doncs jo em voldria, no? Jo no trobo a faltar res. Ara, això és una enquesta que faig molt, la gent que troba a faltar sense gluten. Jo normalment no trobo a faltar res. Intento tampoc passar pel súper, pel passadís de les galetes tampoc passo, masoquisme tampoc, no? Però a vegades, clar, quan et posen un lineal d'aquells de dònuts, i mira que els dònuts són dolents, perquè són dolents, però quan al sortir del súper veus un lineal d'aquells de dònuts, penso, ai, ara em menjaria un dònut. I és l'únic que a vegades m'agafa una mica i llavors quan arribo a casa em faig alguna guarreria, una llescalmacilla o alguna cosa així, ja se'm passa la d'allò, però anem contínuament, el que dius tu, condiciona molt. I això els de la restauració heu d'entendre, com qualsevol altra malaltia o qualsevol cosa, però clar, s'ha d'entendre la situació de la persona que et ve i vol menjar com una persona normal, no? I a mi m'agradaria venir aquí i poder menjar a qualsevol lloc. Jo vaig a la meva caravana, per tant, jo al final he adaptat la meva vida a la meva situació perquè no només tinc el condicionant del gluten, en tinc més, i llavors jo al final tothom adapta la seva vida a el que té, no? Però seria xulo, no? Arribar i anar-te'n a menjar a qualsevol lloc. Pots volem anar a Cangas i volem venir a Ferreries d'aquí 5 anys, que estigui tot ja més preparat. Sí. Quan crec que viatges és el que moltes més perquè arribes a un lloc i no coneixes. El primer és investigar on anar, estàs perdent. Clar, hi ha una feina d'abans i aquells viatges així més... No menjaré d'aquí a hores allà on passem. No pots fer. Ja has d'anar un post especial. Organitzat Y así todo. Pues yo fui una vez a un sitio en Palma y estaba en el libro de Faser. Y dije, iba con una amiga y yo digo, pues mira, si no te importa vamos a este sitio que ya que... Sí, vamos allí y nada más le pido a la camarera, a ver, porque no lo tenían marcado como sin gluten los platos, que eran vegetarianos, había bastantes cosas, pero bueno, así todo yo quería saber. Y me dice, tenemos, sí, ya sabes cuál es, ¿verdad? Que tenemos lechuga, te lo juro, no me dijo tengo una ensalada, me dijo tengo lechuga, yo digo, me ha visto cara de caracol, porque es que me quedé que yo digo, ¿y ahora qué le digo? Caracol era el principio de cuando yo estaba en vez de comer, y yo digo, y me dice, tenemos lechuga, es que me salió así yo, digo, bueno, al final yo más o menos vi, yo dije, venga, ya que estamos aquí de pedir otra cosa, sin embargo, a la hora de los postres vino otra camarera y dijo, ¿cómo que no? Había lechuga, pues yo dije, pues me quedo sin postre. Y no, y la chica me dice, pues usted celíaca de la manera que ya le... Pues sí, tenemos tal, oye, enseguida, oye, majísima, el mejor postre que me he comido sin gluten,
dices, pero chica, qué lechuga, pues eso. Porque si no lo sabes, dices, bueno, no lo sé o pregunto, pero lechuga, por Dios, mira, Tothom està format, que els telèfons te demanen... Però bueno, també és y actitud. ya fui Empatía. expresamente porque venía en el libro de fase, o sea, imagínate si tienes que investigar. O que o vas con gente y te dicen, ay, pues pídete una carne a la plancha si no puedes comer nada, pero es que tú estás eligiendo lo que quieres comer y a mí no me apetece la carne hoy. Mira, ¿sabes qué hago? Una letra. ¿Sabes qué he hecho con mi familia? Ah, Y nunca he conseguido. Les he propuesto la ruleta del gluten. ajá, Un día, una vez al año, una persona come como yo, por sorteo. ajá. Nadie ha participado. Una vez, un día al año, Qué como cosa, yo. falta de solidaridad. Nadie. Sí, no, Es que no es para tanto. No, no. Un día, uno. Sí, sí. Por sorteo. Cero. Sí, cuesta. Pero si te encuentras en situaciones un poco... O en una panadería que me buscaban el gluten debajo de la estantería. En vez de decirme que lo tenía directamente, y yo la dejé que buscara un rato. Y yo digo, te estoy diciendo cosas, o sea, ya le había dicho sin gluten, digo, para celíacos. Ah, no, y le digo, ¿qué buscas? Pero estuvo un montón de rato agachándose, y bueno, buscó ella, estuvo un rato entretenida. Sí, sí. O cerveza sin gluten y te la pones sin alcohol. Ah, sí, Ah, està sí, molt això xulo. també és veritat. No, o sigui, com a seria aquella, o sigui, acumules una quantitat d'anècdotes que és brutal, que la gent no se les creu, o sigui, Sí, vull dir, perquè et passa, no? I és veritat que passa més d'adult que amb nens, no? Perquè clar, amb nens doncs, al final vas més com a sobresegur, però flipant, o sigui, al·lucines amb les respostes que t'arriben a donar, és brutal. Pots fer una llista de Sí, yo tener a Irene cerca, o sea, justo cuando empecé, además fue en Navidades, me acababan de quitar la ortodoncia, y, o sea, yo dije, ahora voy a comer, pues no. Y ella, bueno, pues para mí, vamos, la tengo en un pedestal porque me ayudó un montón, o sea, que gracias a eso, porque si no te podías volver loca al principio, entre libros, que yo decía, si tengo que ir a comprar con un libro, vamos bien. Jo, bueno, que la Mandia no es fa fa molts anys, i jo vaig dir que, jo soc una mica punky segons com, vaig dir que jo no volia estar obligada a llegir-me un llibre, llavors vaig decidir que no, que jo seguia la meva vida sense dependre d'un llibre i tal. I la primera que vaig anar al súper, no vaig comprar, fa anys, fa molts anys, i ni existia la llei de l'etiquetatge ni tot això. No vaig saber què comprar, vaig comprar Coca-Cola. Ja està, vaig dir, i tampoc sabia si sense gluten realment, però bueno, per sort això ha anat canviant una mica. Però igualment, quan vaig canviar el xip va ser quan va néixer ella, perquè és el que et dic, tu, és igual, menges una poma, però no... Exacte. Però bueno, el del llibre, per sort, ara ja no estem... Sí que és veritat que anem consultant, però ja no depenem d'un llibre, és que abans era... No podies menjar si no miraves el llibre, És que era no? impossible. Però ara ja... No posava res, absolutament res. Clar, no tenies ni idea que... És que no posava res. No. I que, a veure, hem evolucionat molt, però per això, a l'hora que hem evolucionat, també s'han incorporat com nous inconvenients, no? Que hem d'anar com gestionant. Per això era que volia estudiar alguna cosa, no? No, però que la restauració, la tocada. Clar, nosaltres, quan volem sortir fora, és quan ve gent. Llavors truques. Escolta'm, feu-vos sense gluten? Home, dic que som 3, els amics 6, 8 o 10, els que sigui. I és important que, clar, tu fas l'esforç, el restaurador, es posa tota la pel·lícula, la cuina i tal, però no és una persona, no hi creu, es lleva l'humor, per aquest és un contacte directe, no? Ja està, llavors, però és una red directa als llocs que anem, que sabem sense gluten, estan cansats de nosaltres. I de la gent. Ah, ha tingut venir una paella que vas posar una foto de la paella sense gluten de tal, han vingut. Dic que realment... Realment compenses. Repetir Normalment sí. És com molt viral, Hi ha les xarxes. He anat aquí, estàs tot i no fem a la Al panxa. final no deixa de ser un públic, I pensa, en un 1% de la població més tota la gent que arrossega. que no només és persona, sinó... Un 1% celíac, doncs ja el sentit tots els celíacs són 6, ja són 7. Però per això també tanta moda sense gluten i tanta... Però i realment que es vol menjar més, però que deia era l'amanida. O sigui, a mi que em diguin, bueno, alguna cosa podràs menjar, sí, clar, una amanida sempre me la puc menjar. Què és que teva? Però pot estar contaminada també, o sigui, depèn d'on la posin pot estar contaminada. Però bueno, clar, llavors jo no surto de casa per menjar-me una amanida. O sigui, perquè l'amanida me la faig a casa. Doncs surto de casa perquè em passin un plat que a casa no cuino, no? Clar, però has de tenir, han de ser molt amics teus, molt amics, per voler sortir a no menjar o a... Saps? Vull dir que... En fi, molts condicionants tenim encara, hem de treballar. Però el que dic jo vull venir d'aquí 2 o 3 anys i bueno, saps? I, em vaig a Ferreries, que és un lloc sense gluten estupend.
I de lluny, o sigui que... O cuando encuentras una cosa que hace, yo qué sé, cuando te han diagnosticado de mayor, que a lo mejor una cosa que te gustaba mucho y ahora hace años que no la comes, un día la encuentras sin gluten, aquel día, vamos, es fiesta grande de todos. O cuando tienes sitios así que te hacen cositas, vamos, un pequeño paraíso. Yo Luis, el hogar es una pasada, para que te cuidan un montón y cuando yo siempre ha sido buen comer y yo para mí el primer año fue un trauma, o sea, yo te digo, me diagnosticaron en Navidades y en enero por San Antonio yo lloraba en la plaza como una tonta. Al año siguiente yo lo fui con mi pan y yo comí sobrasada o mi bocata, ¿no? Y me lo comí en la plaza, pero el primer año yo lloré en la plaza. Parece una tontería, pues no, pero yo lloré en la plaza. Que es menja pa en sobrassada. Y Dios mío, debilidad como buena mallorquina y lloré, pero como una tonta. O sea, Ara ja lloré. sense gluten o no? ¿Ah? I ara ho fan sense gluten o no? No, en la plaza no lo hacen, pero yo da igual, yo llevo mi bocata y me da igual, me lo como en la plaza. Mínimamente, o me la echo o pan de lluís o me la hago yo, da igual, però... Les escoles també ho fan, les escoles fan Sant Antoni, tothom du el seu pa, l'escola tota la sobrassada i t'ho fan. Clar. Les escoles sí, on jo està de Can Lluís i ja, si no saps per Aquí, l'Institut d'Amor, jo dic que no. Aquí sí, aquí a Sant Pere, Sí, aquí a Sant Pere. Sapi massa en Torre que compren el pa de Can Lluís i si vas a dinar. Sí, jo fa anys. Està dins de clar, està dins de famílies i preparats. Ja li poden menjar més per a per allà. Quan uns 8 o 9 panets de 8 o 9 fies. Això que ho veurem, ho veurem. Fan setmanes, Això és important, per sentir-se integrats, perquè sí que et pots portar el teu entrepà, però, ostres, si t'estan posant menjar... La meva filla ara té una creuada amb el col·le, aviam ja l'any que ve, començarem a treballar-ho, que és que els dimecres menja els croissants. I ella coincideix que ara és l'única celíaca, no?, tu del col·le. I llavors, clar, hem de treballar això, perquè si els dimecres mengen croissants, ella no pot menjar. O sigui, no és que mengin croissants, fan allò que venen croissants i recullen diners per... Clar, llavors, però clar, tots els nens el dimecres al matí passen, quants voleu croissants? I recullen l'euro del croissant i clar, i ella, els dimecres, és veritat, que a més plega al migdia els dimecres normalment ve més enfadada que els altres dies. Clar, no, perquè clar, ja al matí ja has hagut de fregar com tots els nens menjaven croissants, saps? Vull dir que és xulo trobar-se que et fan una... Què? No només jo, també els nens que són al·lèrgics. Bueno, sí, és veritat. Una de la meva classe que és al·lèrgica a moltes coses. Bueno, sí. És veritat que no només els celíacs, però bueno, hi ha un nen multialèrgic que té molts problemes també i aquest tampoc menja croissant. Tots dos us junteu de la maneta a enfadar-vos al pare. Però que és important això, anar facilitant a poc a poc petites coses com això, no? Lluís, s'agrada el croissant? Sí? Te podràs menjar, Ara no saps cap per Sí. A veure, que es recuperi aquest home que està malalt. Moltes hores. Sí, pastes d'aquí a Rubiols, sempre es porta una graneta i es pot menjar Sábado matí, que te la cara tranquilada, pues la verdad es que la salvador que me está comprando la cosa se lo toca. Ai, em dic un igual. El que va menjar un disc. No em tinc molt bé. I des del tenim balla, quan se va movent balla, sempre les coses que... No, això no pot ser. Molt bé, teniu algun dubte o alguna cosa sobre algun tema concret o... No? Bé, moltes gràcies per venir, gràcies a l'Escola per Puigmós i per poder divulgar tot això. Ella queda uns dies per Menorca, dijous farà una altra xerrada a la Biblioteca del Castell, on xerrarà un poc més orientat a tot el conjunt del llibre, però si encara podeu més, bueno, sempre podeu venir, 7:30, i el mes de juliol segurament organitzarem una taula rodona amb gent de l'associació, amb altres persones relacionades amb tot això. Així que bueno, anem fent cosetes. I vosaltres ja contactàvem I com a celíacs anem dient-li als restaurants, quan anem a un lloc, escolta, però saps que pots contactar amb l'associació i tal, jo, això ho faig molt jo. Contacta amb l'associació que et diran com ho has de fer, perquè mira, aquí vindria molta gent. Des de l'Ajuntament han fet un mailing i ens han contactat un parell d'establiments i hi ha un restaurant que està fent formació.
Perquè jo no ho trobem. És bo que ara per la nit serà cosa sense gluten, no ho sé res. No, perquè, bueno, em du molta complicació i insipida. Ja està, se sap que en aquell puesto no hi haurà plat sense gluten. Tenir 100% és impossible. No, clar, però, bueno, em va saber greu perquè, bueno, jo anava tota contenta i pensant que, bueno, I quan un restaurant certifica, no falta que tota la carta sigui sense gluten. Pot tenir 3 primers, 3 segons, 3 postres i ja estic content, no? Pot ser que n'hi hagi de sentits i ostres, serà molt tenir aquesta responsabilitat, perquè és una responsabilitat. que allò de dir, jo he de tenir dos espais diferents. Per donar plat a una persona que li pot fer mal. Jo si no m'afines la cuina, per exemple, que tothom ho sigui. Però ja hi ha molts de puestos que ja ho ofereixen sense gluten, sense certificar. Això també. I ells no tenen aquest poder que tu tens de responsabilitat. Ja a vegades ho fan bé i ja t'ho fan molt. Aquest és el perill també. I nosaltres, com hi ha pocs puestos, acabem anant en aquests puestos i al final mos ajudam. Mos ajudam. Cada vegada anem. Però val més que sigui així com una reqüestió. Clar, que diuen no i ja està, ja ho sabem, perfecte, que no t'engani. Això no ho volem saber. No. Bé, en el diari, quan aquesta notícia, hi havia comentaris que deien ara mos obligaran a tots a menjar sense gluten. Sí, bé, això sempre hi ha trossos. Els comentaris del diari... Hubo un sitio que era genial, bueno, yo te he visto con tu hija, eso sí, de los bocadillos, sí, y era genial, y tenían tapas, bueno, súper bien, además te cuento, en familia celíacos, estaban súper, era genial. Y me dijo la chica, es que hemos tenido que quitar los carteles de sin gluten de las tapas, luego si nos lo piden lo decimos, porque la gente decía, como es comida para enfermos, no las pedían las tapas. Y digo, qué fuerte, sí. Y era un sitio que era, yo me encantaba, una pena que cerraran el sitio este porque realmente... Jo he sentit això. No, sin gluten no, que saps? Dame lo normal que yo no... Sí. La cliente decir, ¿me puedes dar un Nesquik normal? Y yo digo, ¿Nesquik normal? No, para no quitárselo a las personas celíacas, pues si me das un Nesquik normal, digo, es que el Nesquik es normal, lo que el Nesquik es que no tiene gluten, o sea, y dices, wow, o sea, con cositas de estas... Quan la pandèmia sí que va haver-hi una... Hi havia gent de pobles petits, sobretot, que es queixava de que anaven a comprar i no trobaven productes específics sense gluten, perquè com va haver-hi un moment d'una mica de psicosis, de que havies de comprar-ho tot, llavors, per les xarxes sí que havia com una crida de dir si no sou celíacs no compreu productes sense gluten, perquè deixeu-los per la gent que els necessita, no? Igual, saps, també s'ha creat aquesta de que, escolta, que... Jo m'he trobat gent que deia, jo no soc celíac, però me poses tal sense gluten per si a cas. Per profilaxi, no? Sí. A veure... Bueno, però és el que dèiem, és el desconeixement d'algú que no et toca de prop i, bueno, hem d'anar... Sí, ho evitaré, jo m'ho passa, no? Però tu sabràs el que fas. No, no us ha passat a casa. Molt pa, però sense gluten. Allò bé, és igual. Aquest pa de pagès són 5 euros. No. Se li passen les ganes de menjar sense gluten, no? Aquest és important. Sí. Sí que és un filtre, sí. El que passa que també és una certa moda. És una altra cosa també, els preus. És una altra guerra, sí. Jo les classes germanes també a vegades fico un parteix, però clar, un paquet d'arròs, com un cabal, doncs tu menges que te pots menjar i així que estàs parelles, poseu un paquet d'arròs amb arròs amb un cabal, o que el treus i comparteix amb els amics i... Una vegada, no sé si us ha passat a vosaltres, la meva filla anava a un extraescolar, encara no la coneixíem massa, i anava amb el seu paquetet, no sé si portava 3 o 4 galetes. I la monitora li va dir, tu què? Con tus galletas sin compartir ni nada, no? Va venir, mira el que m'ha dit. I ella va dir, no, és que soc celíaca i només puc menjar això. Llavors es va disculpar, va dir, ai, perdona, però clar, ho sento el teu perquè tu després nosaltres no ho pots provar, no? I aquella ja havia pensat que eren unes ronyes que no compartia.
Llavors, tots els problemes venen des del desconeixement, des de la falta d'informació. És que tot el que deis, totes les anècdotes, totes les dificultats que trobes, és per falta d'informació, i és que es va costat un desconeixement total que tenim la gent que no ho pateix. És molt important que les escoles comencin amb informació. Jo crec que els els joves avui en dia, quan classe ja se toca aquest tema. Ara que fan més feina en projectes i això ja sortiran, perquè sempre n'hi haurà un de fiat a la classe o un coneixerà un altre, tindrà un germà. Però nosaltres no m'havien sentit xerrar mai, és que he sentit la paraula celíaca i no sabies ni què volia dir. Jo mateix, Santa Cesaró? O no? Ni idea. I clar, heu de partir de que el principal, de la primera feina, és donar-ho a conèixer molt i xerrar-ne i que perquè jo de la meitat del que heu dit no en tenia ni idea de que fos tan fàcil la contaminació, els símptomes que fossin així. No tenia ni idea, vull dir que... No hem parlat de coses concretes de celiaquia perquè més o menys tot, perquè ja en celiaquia ja sabíem, però clar... Però mira, Toni, només passant per damunt, imagina't. Amb una cullera i després canvies l'olla, això ja ho has clar, però ara amb el gel o amb una aigua, jo mai hagués dit, hagués fet això també dels ignorants, de dir, què dius, tu pots inventar o no ho sé, és de veure que mos falta informació. I quan ja tens informació, després pots ser empàtic, després pots actuar, després pots cercar. Però si no tens informació és molt difícil la comprensió, el saber què te diuen. Clar, i crec que és moltíssim important que l'associació, amb una associació així, que arribeu no només en els restaurants, és que en el resta de societat, perquè l'empatia en tot se nota. He d'explicar als que estan de vora que no m'han de posar clar, la forquilla. És més violent per tu i dius, bueno, i per què ha de ser violent per tu? No t'hauries d'explicar. Clar, això que diu ella és interessant. Hi ha molts celíacs que els hi passa, que no volen molestar. Saps? No volen ser el centre d'atenció. És lícit no voler ser el centre d'atenció i estar xerrant de la teva dieta. Llavors, se senten com una mica apocats, no diuen res, tal, i això és un perill també, perquè poden contaminar-los més si no diuen el que... Però és veritat que és un rotllo. I a part, l'angoixa que te provoca quan dius, que crec que clar, que el menjar és un plaer, si a més no el pots disfrutar com voldries, i a damunt has de patir que es trachàs o el que sigui, és que ja, vamos... La frustració hi ha de ser segur. Clar, canvia molt la relació amb el menjar. Sobretot en els nens creixen ja sabent que tenen una alimentació que no poden menjar pa i tal, restringida. Però en els adults, quan els diagnostiquen d'adults, és brutal el canvi en la relació amb el menjar o la dieta o inclús el turisme, que n'hem parlat amb el Quico algunes vegades, és molt diferent. Diguéssim que no és ni més fàcil ni més difícil ni una cosa ni l'altra, però cada persona té uns condicionants, depèn de l'edat en la que el diagnostiquin i s'ha de tenir en compte, perquè molt sovint els adults queden com, bueno, ja són adults, ja s'ho saben... Clar. La teva personalitat influeix molt, com t'ho prens. Com t'ho prens, i que t'ajudi l'entorn que tens, si t'està ajudant o no t'està ajudant l'entorn... Jo em vaig diagnosticar amb 44 anys i m'estim més fins al 44 haver menjat de tot i ara no, que no haver estat de petit. Encara que hagués estat més normal per sempre, no, per jo. Però m'estim més haver viscut menjant gluten i viatjant molt i he menjat moltes coses a la Xina, a Estats Units, a Rússia i he menjat de tot. Ara no puc anar i menjar una cosa així. No puc anar a Xina i menjar aquest, no puc. Però per exemple... Podràs menjar quasi de tot a Xina. Perquè tot és arròs i... Però hi ha espècies també i te posen farines, no ho sé. Però veus com a exemple això que diu ell prefereix que l'haguessin diagnosticat. El que m'ha passat, sí, ja m'està bé. I jo, si em duguessin a triar, preferiria que m'haguessin diagnosticat amb 3 anys i viure tota la meva vida menjant sense gluten. Mai una croqueta mai. M'és igual, però estan ben de salut, sense problemes. Hosti, però firmava ja, Què? Demanant que es veu que no va patir ara. Clar, perquè tu ja deus tenir altres patologies que t'hagin pogut provocar. ¿Dónde tengo que firmar? Vamos, és igual, no menjar gluten, t'ho asseguro. Clar, per això que... Però ho poso com a exemple, que evidentment cada persona, i en relació al que deia ella, és el coneixement i les ganes d'entendre l'altre, no? De què li està passant i per què es comporta com es comporta, o que és aquesta poca relació que ara tenim amb els altres, no? Que si ens interesséssim més pel que li passa a l'altre o pel que pensa, doncs també, clar, quan t'interesses és quan preguntes, que en definitiva si els amics ens demanen és perquè volen saber de nosaltres, no? El que passa que nosaltres ens ho prenem així. Però amb aquesta malaltia o qualsevol altra, no? Interès pel que li passa a l'altre ens aniria molt millor si poguéssim intentar entendre.
no sé, per què aquesta persona em demana això, no? Sobretot la gent que treballa a cara al públic i això, bueno, per què m'està demanant això, per què, no? Seria un mundo ideal de... Jo de cara a la restauració ho veig, jo som informàtic i jo som professor d'informàtica i clar, jo he de saber explicar Windows, Linux, Mac, qualsevol sistema, no me puc dir no només Windows, no només l'altre, no només l'altre. Jo veig que un restaurant el mateix ha de poder oferir diferents opcions, el mateix que jo he de poder respondre a un alumne en diferents sistemes. És un poc així. Bueno, cap aquí anem, Bon exemple. Jo esperem que sí. Sempre hi ha un que és només de Mac, i de Mac, però hi ha un altre que podrà menjar de tot. No, i amb això que dius de les opcions, nosaltres som celíacs, però és això, el que dèiem, un al·lèrgic o un multial·lèrgic, o cada vegada hi ha més persones que tenen més al·lèrgia, vull dir que, clar, has de poder adaptar la teva oferta a diferents realitats. Yo me como un calabacín y me muero. ¿Ves? Pues mira. Pero lo dije un día, calabacino, berenjena, o sea, según que, y le dije al médico, pero si es que yo como sano, y dice, sí, sano, no, sanísimo, pero para usted como un veneno. Y un día estábamos haciendo tai chi, hablábamos de cosas, lo dije y me hicieron todas así, ¡ay, con lo sano que es! Pues sí, señor, lo sano que es, pues mira, yo no me puedo comer, hay quien no puede comer gamba, no puede comer cacahueo, no puede... Pero, por ejemplo... Digo, ya no lo digo más, no, ahora ya salió. Claro, no lo dices porque... Me sentí como un bicho raro. Es lo que han dicho ellas, que llega que... Además yo nada más que meterme una cucharada de una vez, porque ponía puré de verdura. Puré de verdura, digo, pues mira, yo como yo mucho de la verdura, fue nada más que hacer así, y la segunda cucharada pensé caerme, y yo dije, ya que ya, pero si es de verdura, que te digo, espérate que voy a mirar a ver lo que lleva, claro, no miré nada más que lo de verdura, y efectivamente digo, uy, no es normal, digo, si me muero ya en mi tierra, però aquí no. Claro, perquè és natural, no? Això ho he sentit molt també, si el gluten és natural, jo sé si tot el que quieras de natural, però veus, la sensació aquesta de dir, m'estan mirant com si estigués dient que no, doncs no, clar, vull dir, cadascú sap la seva... Tu voldries dir alguna cosa, no? Sí, jo lo del bicho raro s'ha de portar molt bé. Perquè quan la vaig diagnosticar, tothom ho sabia, es creien, que són normals, que collons normals, no poden anar d'entrepar a qualsevol bar, normal no teniu res. No, són normals, poden fer de normal. No, no podeu fer de normal, ni de broma, perquè nosaltres quan la vaig diagnosticar vam fer una expedició a la Concagua sense gluten. Clar, normal és arribar a Argentina amb 500 quilos de menjar, o saps, podem fer un entrepat, l'excursió, no portar aquell pa que es desmanega, i un forn, però el bicho raro, no hem fet res. Bueno, és una cosa que jo he discutit molt amb els anys de la normalitat. De dir, primer que és ser normal, no? Però realment la normalitat, entesa com a la campana de Gauss i això, no som normals des del punt de vista que jo no puc sortir de casa i decidir, com deies tu, 5 minuts són les 2, vinga, ¿dónde como? No, no puc fer, a no ser que estigui en una ciutat molt gran, a Madrid o a Barcelona o així, doncs clar, sí que a les 2 puc trobar un lloc per menjar, però si no, està difícil. Llavors, des del punt de vista que això no ho puc fer com qualsevol altra persona, no soc normal. Clar, per la resta de coses sí que soc normal, no? Vull dir, no és que no... Sí, però és en aquest sentit, no? De dir, bueno, doncs és la meva realitat, com una altra persona tindrà una altra realitat, però clar, no puc voler ser normal a qualsevol preu, no? Que és l'autoengany que a vegades fan els celíacs. No, si no em passa res, si sóc normal. No, vull dir, quan has de menjar no ets normal, perquè has de buscar un lloc que t'ho facin bé, que no sé què, que tal, no pots anar de viatge sense portar absolutament res a la maleta. Per què? Perquè et pots trobar que per un inconvenient o el que sigui no pots menjar, perquè això passa. La Eli, la que ha fet el llibre amb mi, explica d'un viatge, en el podcast diu, no? Que per circumstàncies, no sé si només va menjar poma o... Bueno, va estar no sé quants dies que només menjava poma perquè es va trobar que no podia menjar res més, no? Vull dir que això ens pot passar, llavors aquí la normalitat no existeix, no? Però ho hem de saber, no hem de voler negar la realitat. Yo a la boda he comido una rodaja de chorizo y una copa de vino. Pues mira, yo en una boda, que era normal, pero no tenía nada, yo también. Somos dos cuñadas celíacas y cuando pusieron el plato, que la otra que llegó tarde, se acordaron de mí. Pues yo en una boda no m'havien fet res, ¿vale? Y eso que estaba avisado. Y llavors vaig dir, ¿y no tenéis jamón? Por suerte no soy vegetariana, bueno, a ratos, pero... Diu, ¿no tenéis jamón? Y van dir, sí, pues trae jamón.
Vaig passar tot el casament menjant, venga jamón allí. Bueno, pues mira, oye, ¿sabes? Claro, chorizo sin pan. Chorizo sin pan es que es un poco más duro, ¿no? Sí. Y yo de allí, yo digo, y casi como yo digo, sacarán algo, yo que sé, algo, con el picoteo, digo, al menos con el picoteo, nada, tú, llegan así, era además de esto de que no era plato, era nada, oye, así como iban sacando peor tú. Luego ya cuando sacan los postres, ya mírate y no toques tú. Y ya luego cuando vino mi cuñada y dice, ¿le hacéis esto así ahí a la plancha? Y me miran y digo, sí, lo he cenado. Pero bueno, o ir a sitios y eso, y lo que dices, pues no comer así porque no, si no hay nada que tengas seguro, pues ante la duda. Una coma al bolso. Sí, de viaje haces eso, siempre vas con cositas en el bolso. No sé si he visto algo o las tortitas de arroz tan socorrides de por Espan, no? Sí, és que no, tothom diu que són dolentes, a mi no m'agraden, Jo ja, això dic, només Al final cansa, al final cansa. menjo por Espan i ja està, i se'm passa la gana, no? Això és molt bueno, és divertit, perquè a vegades també fem enquestes per internet. Aquí li agrada el por Espan i la majoria de gent l'odia. Jo menjava molt al principi, però després ja em vaig cansar. Ja intent una poma o alguna cosa així. És molt més sata. Pues bueno. Pues molt bé, crec que sí, ja més coses ja podem deixar i moltes gràcies per la